fa. I clar, llavors toca amb la boca a l'aire. Mira, mira, mira. Digues iaia. Canta, a veure com canta la Jana. Molt bé. Molt bé, Jana. Què més has fet? Digues adiós. ¿Brócoli o no? No. No li donis verdures si Es como una caja que está aire líquida, però va a la cara com 5 vegades al dia. Pues té una miqueta de descomposició, perquè doncs... Jo, mira, per que no vull tanta caca. Què busques? No, arròs... Què busques? Espera. Plàtano... Aquí. Què dius? No, la taronja és diferent. Jana. Que no tregui el tap de posar. És mandarina. Nena. Jana, crida la iaia. Encara tu. Oh! No cal, dona, li agrada molt. Jana, crida la iaia. Iaia. Cuidado, cuidado que estarà mal. Jana, crida el bebé. Crida el bebé. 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 Oi, què et fas? Què et fas? No li veus la cara, que pobre té, mira. Agafa't la estirada en tot. Ole! L'aparta ella. Burrito! Mira, aparta ella. Què li passa, peix? Tiene una cosa al teléfono. I després una altra cosa, la verdura no li donis tan crua. Perquè la verdura tan crua costa més de pair. Almenys fins que el nen no estigui... Sobretot la mongeta tendra, que té que ja menjar tan... Jana. Hola. Ta. Què menges, Jana? Obre ben obert, sí. A veure com pica la Jana, pica. A veure, Jana. Cuida la iaia. Iaia! Cuida la iaia. S'ha assustat i tot. Déu meu!